Em preocupa especialment el que sembla la sensació de que el canvi també, aquest canvi ja, els canvis anteriors, tota mena hagi portat a un canvi en la manera de pensar, la manera de fer de les persones. De manera que, com diuen bastants experts en educació, pugui ser que les persones joves d'ara i del futur tinguin una capacitat menor cap a l'esforç diferit, cap als projectes a llarg termini, i tinc por que això sigui determinant i no sigui determinant de manera positiva. Em sembla, a més a més, que això va molt bé per al capitalisme emergent i brutal i el neoliberalisme que està triomfant aquests anys de la crisi, perquè individualitza les persones, les separa, fa que sembli que estiguin molt comunicades, però en realitat cada una és una entitat separada que competeix amb les altres. I això que les persones, i és una pregunta que em faig, no l'afirmo, tinguin aquesta incapacitat per pensar coses a llarg termini, per adonar-se potser que al darrere de tot això hi ha una cosa que no els convé, això em preocupa. En aquest sentit, jo crec que la política probablement hauria d'assumir en valor la ideologia i fer coses que d'alguna manera intentin evitar tot això que passa, que sembla que passi espontàniament, que és possible que passi espontàniament, però que d'alguna manera no afavoreixen a les persones, sinó que al contrari, probablement a la llarga les estan perjudicant i les estan portant a un món difícil de viure, probablement. El que crec del tema digital és que representa una revolució molt radical en tota la nostra vida, en tot el món, una cosa que no s'ha viscut abans. De fet, el digital representa que tota la informació es pot convertir en números, per tant, es pot tractar matemàticament. Per tant, qualsevol sistema, qualsevol cosa es pot simular, es pot emular dins del sistema digital i, en contrapartida, també es poden crear realitats digitals que no han existit abans i es poden barrejar. Una conseqüència d'això és que desapareixen conceptes als quals estem molt acostumats en la producció i el consum cultural, com són el mitjà, el canal i tota aquesta sèrie de conceptes. Ja serà impossible que un mitjà com el cinema substitueixi o es posi al costat del teatre, la televisió al costat del cinema, etc. Per pròpia naturalesa, el digital és deslocalitzat, és flexible i altres coses que fan que no existirà mai més un sol dispositiu, una sola manera de consumir. Al contrari, les formes de consumir són potser gairebé tantes com projectes, gairebé, i ens podem trobar que ara tenim els mòbils, òbviament, sembla que el mòbil és un dispositiu bastant estable, les tauletes també, tot això que és tàctil, sembla una mena de nínxol estable, però, per exemple, quan apareguin les ulleres de Google Glasses, doncs això influirà també, no podem saber encara com serà la producció, les coses que es faran en aquest entorn. Això estableix unes condicions de funcionament de tot, molt diverses, que són les que s'estan veient. Avui dia tothom consumeix diverses pantalles simultàniament o alternativament. Aquesta deslocalització fa que sigui difícil imaginar una producció cultural basada en paràmetres antics. S'ha de canviar molt el paradigma de la producció i del consum digital. S'ha de veure com s'integra realment aquesta producció dels usuaris, què és realment el que val la pena d'aquesta producció, de quina manera s'estructura, de quina manera s'aconsegueixen certes estructures emergents que siguin contingut que serveixi per a altra gent realment, o que sigui un contingut més estable. Aconseguir una certa estabilitat en aquest món que és inestable per naturalesa sembla un repte bastant nuclear, no?